Hola, bon dia. Em presento i em dic Àngela i aquest serà el meu podcast en català de teixit Em fa feliç. Si vols em pots trobar tant a l'Instagram com al Ravelry com Em fa feliç acabat amb S, no em sé trencada, ja que no m'ho permetien. El Gmail no ens permet posar la C trencada. D'acord? Aquest serà un podcast de teixit, no us ensenyaré a teixir, sinó que us ensenyaré les coses que he estat fent, en què he estat treballant, les coses que m'agraden, les coses que he trobat interessants i algunes coses que he anat provant de tant en tant. Us presento a la Boira, que la tenim aquí, segurament l'anireu veient, perquè ella va on vol, bàsicament. D'acord? I ella ens acompanyarà quasi sempre, que és el que fa sempre amb mi. A veure, comencem pel principi. Si seguim els podcasts normals i corrents que veiem per tot arreu, us diria que ara us ensenyaré una cosa teixida per mi i que és el que m'he posat avui, no? Doncs mireu, aquest és el xal So Faded d'en O'Brien, que aquest el vaig teixir ara ja fa quasi un any, des de que vaig teixir que no me l'he deixat de posar. El vaig fer amb una troca de vilum, d'aquestes que fa el degradat tot sol, ja ho veieu, no? D'aquests que fa el degradat tot sol, de la casa Vilum, 100% llana, això és fingering, i vaig comprar-lo al Barcelona Nits del 2019. Les llanes que vaig comprar al Barcelona Nits del 2019 em van durar, doncs, pràcticament fins a principis de l'any passat i encara n'hi ha alguna que vaig arrossegant restos. És el que hi ha. Això és quan no se'n va la comprant. I tot que vaig anar sola, vull dir. És així. Us el recomano força. És allò que al principi has de pensar una miqueta perquè no te saps com no has de seguir o què és el lace, però després ja res de res. Si no m'equivoco, jo diria que el vaig començar per aquí. Ja no me'n recordo. Igualment, totes les coses les teniu en el meu Ravelry. Trobareu la informació. Val? El que dèiem, comencem per una punta i anar creixent, anar creixent, anar creixent, anar creixent, fins que dius, em sembla que ja en tinc prou. I tancat i ja. Des de llavors, ho dic, no deixo de posar-me. Aquest seria una primera cosa de que he teixit fa un temps, que ja anireu veient coses que he anat teixint fa temps i us les ensenyaré perquè sóc bastant monògama. Val? I ara una cosa que he acabat no fa gaire, farà 2 setmanes i tot just ara m'he començat a posar, que és aquest jersei. Aquest jersei és l'Ursina de la Jacqueline Sislak. Vale? El vam teixir amb unes amigues perquè, bueno, és allò que dius, m'he anat buscant gent per teixir perquè sola jo ho faig, sí, cap problema, però dius, mira, he conegut gent i hi ha una noia que només que li dius, mira aquesta foto, què t'assembla? I diu, ja m'estàs entabanant, ja m'estàs entabanant. I dic, doncs sí. I ella s'apunta a Terremotos. I llavors ens vam ajuntar, al final érem 4. De moment tenim 3 d'acabats, falta un quart, eh? A veure si ens ho anem pensant, eh, Martes? I així, o que dèiem, això és l'Ursina de Jacqueline Sislak. És un jersei top-down, com veieu el coll és de pico. És el primer coll de pico que feia, perquè fins ara tot ho havia fet rodó o jaqueta i ja, perquè jaqueta coll de pico sí que m'havia fet. Val? I així, què és divertit d'aquest jersei? És que amb la tonteria aquesta, veieu aquí, el reblant és un mig brioix. Valent? I amb la tonteria que tenim, aquest mig brioix aquí, el tenim aquí al davant, el torno a tenir aquí, i llavors els costats, els laterals, veieu? També fa el mig brioix. M'aixeco i això ho veieu més bé. I llavors aquí baix segueix el mig brioix i va creixent en triangle. De manera que jo pensava, no, ja no és allò que teixeixes en punt dret tot seguit, sinó que tens alguna cosa sempre entremig, vinga, ara he de passar el marcador, he de fer els 3 punts aquests, segueixo i ara en tinc 7 i anar fent. I està força bé. Llavors, he fet 2 modificacions, una que diu el patró i una que no. La que no és aquesta. Si veieu la màniga, de normal, és llarga. La veieu? Tot i així, he fet una reducció menys, perquè si feia la repetició amb la disminució, m'arribava per aquí. A mi m'agraden els jerseis llargs.
però tampoc no cal passar-se, d'acord? I l'altre que he fet és que aquí no es veu gaire, que això amb la càmera no faig un lío, aquí no es veu gaire, però que és en el pit i té unes voltes curtes per si tens més pit. En principi a mi no m'hagués fet falta, però tampoc no és el pit que tinc. Però vaig fer-ho i vaig dir, anem a veure això com funciona, que tinc curiositat, no? I dit i fet, bueno, una mica sí que es nota com si hi hagués aquí com una canoa o alguna cosa així, valen? I aquesta és la... Clar, te diu també, medeix-te el contorn de pit i el contorn sota pit, si la diferència és de tant, has de fer servir la copa A, B, C... Un piló de talles. Sapigueu que aquest patró és de pagament, de Ravelry, però val molt la pena. Té moltíssimes talles i a més pots triar si te'l fas crop, si te'l fas llarg i té les mides ja agafades per fer-lo tant sport, que és aquest així que he fet, que jo he posat un drops flora, que ve a ser un fingering, i li he afegit un mohair, un kit silk també de drops. D'acord, l'he agafat en dos colors, un és un color més aviat rosa, bé, no, és un salmó, si veieu és aquest salmó, d'acord? I després amb el mohair, que és un toxi gris, gris-blau, val? I llavors és el que m'ha quedat aquest color així supermago, supercalent. Des que el vaig acabar, que va tardar 2 dies a jugar-se ja, que déu-n'hi-do, ja me l'he posat un parell, 3 vegades. Llavors, una cosa que potser la propera li canviaria una mica, és que si veieu aquesta màniga, ha quedat bé, és un tancament normal i corrent, allò de teixeixo dos, passo un sobre l'altre, teixeixo el següent, passo sobre i anar fent, no? Però aquí, vaig fer normal i després vaig pensar, ostres, que potser he apretat massa i aquest el vaig fer més fluix. I mireu, se'm cargola. Podia agafar i ja tant per tant li faria un tancament en I-cord o vés a saber. Aquí baix, veieu? També us fa tancar de la mateixa manera. El tancament clàssic, normal i corrent. No sé si aquí el ser mig briós poder tancaria d'una manera diferent, ja ho hauríem. I llavors el que és aquí en el coll se'm quedava esbocat, no molt, però hi quedava, i allà mateix en el patró diu com a opció podeu agafar i feu directament agafar els punts i al moment de teixir tancar ja de seguida. Dic, ostres, això a mi em sona com fer un punt ras de ganxet. I jo, que no soc gens ganxetera, igualment vaig començar per darrere l'esquena i fent tota la volta, punt ras, a tot el coll. I fantàstic, eh? Estic super encantada amb aquest jersei. Així, llavors, una altra cosa que he acabat fa res. Ja veureu que estic en plan investigació, eh? He acabat els Dear Bjorn socks. El patró es troba a 52 setmanes de mitjons, 52 weeks of socks, de Lane Magazine. No em pregunteu qui és el dissenyador o dissenyadora, perquè ni idea, ja ni me'n recordo, perquè tampoc no us ho vaig mirar. Jo li vaig dir al nen, carinyo, la mama té aquesta llana, busca uns mitjons que t'agradin, però són per la mama, eh? I el nen va decidir aquest. Si veieu, els dos mitjons, o que és el dibuix o el motiu, un va cap a un costat, l'altre va cap a l'altre. Això, hi ha gent que diu que ho pot fer-ho sense agulla auxiliar, però jo vaig fer servir un marcador d'aquells que són com una rodoneta que queda obert, allò per penjar-lo per darrere o penjar-lo pel davant, segons convenia en aquell moment. I bé, és de la punta en amunt, llavors aquí fem els augments de la solapa, per després per la solapa, per això l'escudeta que li diuen, o cuchillo, o com li vulgueu dir, jo li dic augments pel telesolapa i llestos. Llavors aquí fa unes voltes curtes, val? Que jo de normal sempre feia les voltes curtes alemanes. I aquí he provat de fer les wrap and turn, que és d'envoltar i fer la volta, envoltar el punt per fer-les i girar, d'acord? El tema és que me n'he adonat que em sembla que m'agrada més així. No es veu cap forat, no es veu res. Veieu?
No sé si, ni si podríeu dir-me on està la volta curta, però bueno. I com veieu el taló, el patró ja te diu que el reforcis. El curiós és que jo els mitjons els faig amb 60 punts. No és que tinc un peu petit, sinó que sóc una teixidora super relaxada. D'acord? Llavors, amb 60 punts, però clar, te fan posar 29 a la part de baix i 31 a la de dalt, perquè amb aquest motiu es pren. El curiós és que quan fas els augments, després vens aquí, fas el taló, fas la solapa amb el reforç i tal, i de cop tens 64 punts, seguint les instruccions. I jo em suposo, perquè enlloc ho diu, que aquests 64 punts és justament perquè el tenir el motiu a tot vol, llavors el mitjó potser estranyaria una mica. Llavors, el que és molt bonic, també és que si veieu el ribet, ens segueix el motiu amb punts lliscats en amunt, fa un punt lliscat, un punt revés, un punt retorçat, un punt revés, i així va fent tot el que és el ribet. De manera que ens segueix el dibuix també en l'elàstic. I el tancament és un tancament d'aquest Surprisingly Stretchy Bind Off de la Jenny. I l'inici l'he fet amb un Judy's Magic Cast On. Podríeu fer amb el turc, però últimament estic fent servir aquest, no sé, m'està agradant més. Pensava que em costaria més memoritzar-lo, però és pim, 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 pim. I ara que l'has fet 3-4 cops i el tens dins el cap. Parlant de mitjons. Aquests els he trigat a fer, em sembla, 2 setmanes i mitja, però també he estat de vacances. No us penseu jo aquí que sóc la Espidi González. He estat de vacances, he anat fent i he hagut de teixir els mitjons perquè estava esperant a la meva col·legui de teixit que acabés el que estava fent i anéssim a comprar el que ens faltava per començar projecte nou. Llavors, en tema mitjons, us n'ensenyaré... Ah, perdó, que no us he dit amb quina llana els he fet. Els he fet amb soc de Soc una Troca, amb el color carnaval. Són troques de 100 grams. Jo el que faig amb les troques... Ui! Amb les troques de mitjons, les separo en dos. Ara em direu, Àngela, com has embolicat això tan xulo? Que t'ha quedat tan bé, que tens una màquina per embolicar les troques? No. La meva màquina d'embolicar les troques es diu Estimat Marit i amb el que queda tan xulo que fa tant el forat aquest com que podria tirar del fil de dins o del de fora, com he fet en aquest cas, és un rotulador inembolicant. Si voleu un dia us ensenyo com ho faig. D'acord? Quedem de la llana, és llana i nylon, llana de mitjons clàssica, i me n'han sobrat 26 grams. He fet un parell de mitjons que només estan teixits amb aquesta llana. I 26 grams jo en tinc per fer força cosa. I ara veureu per què us ho dic. O que diem, sóc una teixidora relaxada, eh? Llavors, us ensenyo dos mitjons diferents fets amb la mateixa llana, amb dos maneres, amb dos talons diferents, perquè estic de proves de talons. Val? Aquest el vaig començar primer, com sempre, de la punta en amunt, perquè és com m'agraden a mi fer-los. Val? Punta cap a dalt, un cop ja tinc... Aquí, si veieu, vaig combinar dues llanes. Una, que és de Irish Fairy Tales, em sembla que es diu Fènix, i per cert, us he ensenyat el mitjó que queda bé, ara us ensenyaré el que no està tan bé. Valen? I l'altra és la negra, que mai més teixiré en negre, ja us ho dic ara, almenys mitjons. És una càtia que és que venen les boletes petites de, em sembla, 20 o 25 grams. I dic, bueno, doncs ho vaig ratllant i així allargo també l'altra llana. D'acord? De la punta, aquesta sí que és el muntatge turc. Ui, veieu molt de pèl, ja sabeu de qui és, de la que està aquí dormint al costat. Després vaig fer el taló de voltes alemanes, clàssic, valent. Jo ens vaig seguir teixint i el que és un elàstic d'un per un i la Jenny sorprenent per fer el tancament. D'acord? Si veieu, un mitjó comparat amb l'altre, vaig estar dient, bueno, aquí he de fer ratlles, quina és la millor manera perquè les ratlles es vegin el menys possible? Aquest és el primer que vaig fer.
Veieu el canvi de la ratlla d'un costat a l'altre? Això vaig intentar fer allò de que passes un punt, sí, tu teixeixes amb el nou color. A la següent volta, el primer punt el passes sense teixir i segueixes teixint. Però veieu quines color fa igualment? Mireu aquí. Adres, tu Àngela, què has canviat d'un amb l'altre? Veieu que pràcticament no es veu? T'has d'acostar per veure-ho i tal. I aquí, el que és en la cama, aquí ja pràcticament desapareix. De senzillament vaig fer cas a la... Com es diu aquella noia? La Vera Valemaki? O Blemaki? Em sembla que és la Vera Valemaki, que sempre fa coses amb la hockey. Doncs aquesta, en un dels vídeos aquests de Star Knits o alguna cosa així, que surten diferents superestrelles del teixit, va dir que de les moltes menes que hi ha, la que li agrada més és aquesta, que és, tu canvies de color i el que ja portaves li fas una volta al color nou, així per dir-ho així, entremig del teixit i la llana que aniria cap a la troca, del color nou, vale? Li fas la volta amb el color vell. I llavors agafes i teixeixes. Quan ve la següent volta, o sigui, aquí són 6 passades del color aquest d'aquí. Pues a la volta 1, que és la primera que faig, a la 3 i a la 5, vaig fer això mateix, i l'únic que he fet és estirar. Estirar una estrebadeta perquè quedi, mireu, perquè quedi ben tibant. De manera que pràcticament, a lo tonto tonto, després ja quasi no es veu. Vale? Doncs el que dèiem, veieu aquí un parell de mitjons, oi? Un parell de mitjons, punta taló elàstic i unes quantes ratlles amb una altra llana. I aquest és amb voltes curtes. Doncs després, amb la mateixa llana, dic, ostres, vaig a veure quan mitjó puc treure encara d'aquesta llana. Doncs aquí teniu un altre parell de mitjons. Aquí hi ha sí, muntatge màgic de la Judy. Anar teixint, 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 teixint. Per cert, aquests mitjons em vaig equivocar i en comptes de 60 punts n'hi van 56. Per això el punt queda, veieu, queda una mica obert, com els he posat és nota, eh? Vale? I llavors vaig posar una llana que diuen de descarte, val? Per fer el taló després, i vaig seguir teixint. Això era un tupi prou. I vaig fer el que és l'elàstic, un altre cop amb el color de contrast. Llavors vaig treure la llana de descarte, perquè és el que diuen el taló d'última hora, afterthought heel, o el taló del poso quan acabo tot plegat. I llavors vaig fer el que és el taló. Si veieu, el que no m'agrada, potser en aquest costat no es veu, però a l'altre sí. Veieu el forat? Ni arreglant-ho. Tampoc no sóc de posar-me a arreglar gaires coses, eh? Ja us ho dic ara. Ara he vist un vídeo, perquè aquest el vaig mirar d'un vídeo d'una noia que viu a Nova York, que es diu Niti Nati. Si me'n surto, us aniré apuntant les coses per aquí. Si me'n surto i si no us ho deixo baix a la descripció. Valent? I ella agafa i fa focus al taló d'última hora aquest d'aquí, posant el que dèiem, quan tu tens el llarg menys 5 centímetres, el llarg del teu peu menys 5 centímetres, poses la llana de... que després serà per llançar, i llavors segueixes teixint. I llavors ho desfà, bueno, treus la llana que ja és carta, posant tots els punts a les agulles i fas això. Que no deixa de ser, com diu ella, una puntera. Val? Perquè això és una puntera igual que l'altra. D'acord? Doncs així. I ara he trobat una altra noia, vaig estar mirant ahir el vídeo mentre teixia, jo me'n vaig anar a dormir molt tard, estic de vacances i es nota. I aquella noia el que fa és sense posar llana descarte, talla directa, i això vull provar-ho, perquè sembla ser que queda menys dibuix, ai, que queda menys forat. Veieu? Segon parell de mitjons, un altre cop. La Katia, aquella de la boleta petita, Irish Fairy Tales de color fènix, taló i també l'elàstic. Dos parells de mitjons. Qualsevol diria que m'he acabat la llana, oi? Voleu saber què m'han quedat? Ara al·lucinarem. Doncs m'han quedat 36 grams. O sigui que se'n tornem-hi. Estic pensant fer un mitjó que he vist de color work, vale?
combinant aquesta amb aquesta i encara tinc del xal que tenim aquí a l'esquena, que em va sobrar, d'aquest d'aquí, també de l'Irish Fairy Tales, aquest que és el color Flying Pig, em sembla, el porc volador. Si de cas que compro les gemes perquè m'agrada el nom, eh? I dic, bueno, si agafo aquests tres colors i poder un llis entremig de tots, potser em faig uns mitjons de ratlles o vés a saber. Però almenys així puc gastar restos. Val? Doncs això, fins aquí les coses acabades. Com dèiem, sóc una persona bastant monògama, té pitufa. Ja pots dormir sobre els mitjons. I parlant de mitjons, seguim amb mitjons. Val? La setmana passada vam anar a Barcelona a fer una mini ruta llanera amb la meva amiga la Bego. Hola, Bego. O que ja em dic que potser som massa del poble. Com vam arribar a Girona, que no us he dit que sóc de Salt, poblet ben enganxat a Girona. Quan vam arribar a Girona, la resposta va ser, nena, aquí a Barcelona hi ha molta gent. Quina manera d'atabalar-nos. Entre que plovia, la quantitat de gent, potser és que ja no estem acostumades, entre la pandèmia, que som persones, la gent que teixim sembla que no, però no és que ens passem la vida anant de botigues o fent coses d'aquestes que hi ha un pilo i mitja gent. O potser som nosaltres que som associats, no ho sabem pas. Doncs vam agafar anar de ruta de llanes. Primer vam anar... No, això us ho explicarem les compres, però bueno, una de les compres que vam fer i ens van comprar les dues va ser aquesta Schachenmeier de comprar de la Lana Lu. Que us he de dir una cosa, he començat els mitjons. En principi d'aquí n'has de treure dos mitjons iguals de ratlles. Mira, aquí està l'etiqueta. No, els Perfect, d'acord? A dins hi ha un patró, en alemany i anglès, per qui vulgui, d'acord? I ells comencen des de l'elàstic en avall. Com jo us deia, jo començo des de la punta en amunt. Val? Això és el que porto ja fet. Un altre cop torna a ser com el mitjó aquest, que el vaig batejar com Freischnauze, o sigui, la meva bola. I aquest ve a ser, serà un altre cop el mateix. L'única diferència és que aquest vull mirar a fer el que vaig veure en el vídeo d'ahir. Un cop tingui... És que ni penso que això. Em sembla que tiraré milles i un cop m'assembli que està prou llarg de camal i tot, tancaré l'elàstic i llavors miraré on te col·loco el taló. Per què no? O potser ara quan vegi la mida, perquè el nen només veu la troca, va dir aquests mitjons són per mi o i mamà. I dir, bueno, carinyo, pues sí, si vols sí. Vale. Els faré a la mida meva perquè el nen està creixent i els últims li vaig fer que eren per mi i me'ls va pispar i li van grans però està encantat. Us he de dir una cosa d'aquesta llana. Aquestes altres que feia servir són el que diem de gent que tenyeix a mà, tenyides a mà. Jo pensava, ostres que guai, no? Serà super suau. Aquesta és més aspre que aquesta. D'acord? Que l'última que teixi. Però aquesta, estic flipant, és industrial, però super suau. M'encanta. Superbé. I dic, bueno, a l'igual té alguna cosa en especial. Però mirant l'etiqueta, on està 75% llana, verge, i 25% poliamida. Se suposa que és el mateix. Tornem a estar, que sóc una super relaxada, i jo diniria que li aniran amples, però bueno, i a més si veieu, s'hauran de bloquejar i tot. I ens direu, per què Àngela estàs posant tants marcadors? Els marcadors jo aquests els poso cada 10 passades, i quan faig el segon mitjó, el trec d'un mitjó i el poso l'altre, i així m'asseguro que estic fent exactament les mateixes passades una a l'altra. Perquè jo abans teixia els mitjons amb Magic Loop. Els segueixo començant amb Magic Loop, perquè... Vull dir, ara si voleu us ensenyo que porto la bossa dels mitjons. Bé, començo amb el Magic Loop, amb agulles de 2,25, per fer la puntera. Fins que tinc tota la puntera feta, ja tinc prou punts perquè encàpiguen en aquestes de 2,25 de Xiaogu també.
val? Però que són de 23 centímetres. I amb la tonteria aquesta, jo abans feia els mitjons els dos a la vegada i deia, buf, se'm feien eterns. Aquí fas tiqui, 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 i a lo tonto, tonto, ja està. Una altra cosa bona, vas posar marcadors i dius, ostres, sí que he avançat, mira, em poso un altre. Ah, mira, mira com he avançat, ara em poso un altre, i anar fent. D'acord? Llavors, els marcadors aquí que estic fent servir, com no podia ser, soc de Girona, per dir-ho així. En veritat, soc nascuda a Lloret, eh? Però fa tants anys que visc entre Girona i després Salt, quan vaig casar-me i això, que aquest any vaig fer uns marcadors de mosques per Sant Narcís. Quins xulis, eh? Si els voleu, me contacteu a l'Instagram i podem mirar altres coses que tinc i us els faig. Que dèiem, agulles de xagú de 23 centímetres. Estic agafant la llana des de dins, perquè ara m'ha donat que aquestes boles les agafo des de dins. Vale? Què tinc a la bossa? Mireu. Aquesta és la bossa del 2019 del Barcelona Nits, amb el seu pin corresponent. Vale? Que això m'agrada perquè ho tires tot a dins, fas així i em queda dins el bolso. Doncs a dins què hi porto? Per poder fer el parell mitjons. L'eixagú que dèiem, el cable superllarg, me sembla que és decent, encara que no em cal. Si vull puc fer dos mitjons a la vegada. Porto una cinta mètrica d'aquestes que li encanten a la gata. Mireu, mireu. Mira, boira, mira. Ui, què ha passat? Ui, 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 què ha passat? A la gata li encanta. Val? Marcadors per banda i banda. Clar, això ja és per si faig qualsevol mitjó. D'acord? La llana i el mitjó. I llavors, d'aquí d'un costat tinc un marcador aquests de tulip de Candau. I tinc tot de marcadors petits enganxats. I vaig agafant a mesura que necessito per seguir fent el mitjó. Llavors ho quedem, faig així. Faig així i el fico dins el bolso. I m'és igual on te vaig, aquests venen amb mi. Va? Doncs això és una de les coses que estic fent. I l'altra cosa que estic fent, perquè com dèiem, sóc bastant monògama, el petit per sortir de casa i el gran per quan... Ai, i el gran per quan estic a casa. En la bossa també, aquesta me l'he feta jo. Aquesta és la bossa gran que tinc, eh? I no és tan gran com sembla. Vale? Ja, me la vaig forrar i tot, eh? Soc més apanyada. Doncs m'estic fent el penguano del senyor Stephen West. Que aquest és el que vam començar el dimecres amb la meva amiga Bego. Bego, no sé pas com ho tindràs perquè era pobra d'estudiar. D'acord? Llavors, això és una jaqueta bastant xula de la que tinc fet el que és el plafó de darrere i aquestes cosetes d'aquí. Vale? Llavors, quan vam anar a comprar a Barcelona l'altre dia, jo pensava, ostres, que he de comprar cable i tal. Però dic, ostres, ara els cables de xavó costen 8 euros mínim cada un, vull dir, és una pasta. Dic, i per què? Per què necessito tant de cables si total jo ja tinc el meu joc d'agulles, tinc cables a dins i tampoc no és que... no estic fent 80.000 projectes a la vegada. Que necessiti realment fer servir i tenir 1.000 cables. Tonteria. Llavors, en un canal de YouTube que d'una que és austríaca, que es diu Sissi Bilbola, vale? Ella va parlar de que, no sé si és la Coco Nits o qui és, que té una mena de tubos cables com de silicona làtex. D'acord? I ella deia, això te costa, em sembla que 3 o 4, costa 12 euros, me sembla, que ho vaig veure una vegada, així de refilada, i vaig dir, ui, això no ho gasto. I ella va dir, podeu fer servir escobidors per aguantar els punts. Que també ho pots fer amb un tall de llana, però ja ho estic fent sempre amb el tall de llana i què passa? Que el punt se'n va cap a baix, has d'estirar la llana i tot això. Escobidors. El que dèiem, això, si us en recordeu els escobidors de quan érem petits, els escobidors estan buits per dins, són tous a més. Doncs podeu agafar, podeu posar, enganxeu la punta. Aquí, perdoneu, que no m'hi veig. Amb l'escobidor i després feu passar el fil. Ja veieu que jo estic com un costat i no s'aguanta bastant bé. I després, llestos. I ara, per exemple, és el que em tocarà fer en aquest costat d'aquí,
Ara em toca posar 38 punts en espera, que els posem en el rescobidor, i després teixir només amb els 28 que em queden. Vale, direu, Àngela, i per què has pensat... Boira, carinyo. Diu, per què has pensat fer aquest projecte? Doncs perquè tinc un problema. Com us he dit, sóc una teixidora molt relaxada. I això vol dir que, per exemple, d'aquí, que havien de ser uns 1.200 metres de llana, 1.200 de cada, vull dir, de la fingering i després del mohair que he fet servir, doncs heu de comptar que m'ha sobrat una troca i mitja de cada. Qualsevol jersei, cosa que acabo fent, em sobra mínim una troca. Us podeu imaginar que jo estaig no en tinc molt perquè també sóc de les que compro per fer-me alguna cosa en concret. O sigui que el que m'ha sobrat realment és, bueno, el que tinc d'estaix és perquè m'ha sobrat. I clar, dic, ostres, això, vull dir, o faig una cosa com aquesta, que és un puzzle, i vas ficant-hi coses, vull dir, jo ara agafaré i la part aquesta d'aquí següent ve un tall així i ve un punt bobo, i he pensat, doncs jo què sé, faig gris i verd, perquè el verd el tinc aquí, doncs faig gris i verd, el rectangle aquest d'aquí, dues passades de cada. Aquestes protuberàncies n'hi ha aquí també. Doncs aquí he pensat fer, en comptes de verd, rosa i blau, faré blau, rosa i verd. De manera que, o què és, la part aquesta d'aquí baix, que aquí faré gris i verd, aquí la faré gris i blau. I llavors segurament, o què és la part que va després cap a... aquí de màniga i això, havia pensat pues, posar-hi rosa a tots els costats. I així ja unifiquem una mica. D'acord? Doncs això. En què estic teixint això? Doncs en coses que m'han sobrat, bàsicament. Mireu, que aquí podem passar les compres que vaig fer l'altre dia amb la Bebo. Vale? Vaig comprar... això. A mis kits vaig comprar aquestes tres. Una flora, una alpaca i una lima. Rosa, verd i blau. Per què? Doncs el que dèiem, d'un sol dot em quedava tota una troca. La troca i un tall d'aquest jersei, de l'Ursina, amb el seu mohair. Dues troques, això és cotó, és un xepxes, spirit, fingering, i això és cotó i acrílic, en color gris, que això es pot combinar superbé. Llavors, l'esquena aquesta d'aquí, que l'he fet combinant, això és Malabrigo Rios, un color pruna o... sembla que li diuen raïm, raïm, vale? Ja veieu, dues, i ja he fet tota l'esquena, i aquí està. Un altre cop, aquesta troca, me l'he muntada jo, i també puc estirar a mig. La tècnica del marit més boli, més rotulador. Vale? Després, de mitjons del Mohama, tinc això. Vaig fer-me un jersei blau, el primer que vaig deixar a la meva vida, jo, intent per mi. Després d'anar a fer una mena de taller de jersei reglans a l'All Unit is Love, que estem parlant que el meu fill té 11 anys i llavors en tenia un. Vull dir, ja fa temps d'això. Roca entera, Katia, Merino Fine, roca entera i un tall. Vaig fer un xal, que és el xal que va en consonància amb el Copenhagen Calling de Lila Lu, de la Isabel Crema. Aquí tinc dues troques i això és superguai. Això és Baby Cashmere Merino Silk. 75% merino extra, 20% seda, 5% cashmere. Això és suau, no? O següent, és brutal. Vale? Soldotna. Encara em queda marron del Soldotna. Que per si teniu curiositat del Soldotna, ja el veureu, però era troc així. Vale? Llavors, mira, encara tinc un altre troc aquí de xepxes aquest. Li vaig fer un coll amb el nen amb mosques, que jo us l'ensenyaré. Està xulo. Que veieu, aquí tinc negre, tot merino 100%. I em sembla que vermell també tinc corall. Una altra troca de mitjons. Amb aquesta he fet dos parells de mitjons.
Home, això que m'ha sobrat del blau, vaig fer un parell de mitjons per mi enter, que aquell us l'ensenyaré perquè té un taló molt curiós, vale? I les puntes, els talons i les dues ratlles de l'Etis Retro de la Belén. Amb això i el gris, vaig fer l'Etis Retro per a Muama. Veieu que blau encara me'n queda. És increïble. Vaig fer-me un jersei a ratlles verd, verd i color blat amb aquest. Mireu, és que en tinc dos. Enteneu la necessitat de castellanes, oi? En algun puesto. I passo de fer-me una manta. Perquè no, no vull. Em sembla que això encara és d'un xal que em vaig fer de ganxet. Que diem, jo no sóc ganxetera, però vaig fer un grani. Vale? I una amiga, justament vam quedar, a l'hotel, és que això va ser molt bo, vam quedar i dic, sí, que ara em fer un jersei amb retalls, i, bueno, amb restos que tinc de llana i tal. Diu, ostres, voldries això? I es treu del bolso això. Diu, és una càtia, però no sé què és. M'és igual, perquè total, la idea és que sigui una cosa gruixuda. Això, veieu, és bastant gruixut. Vale? Avantatges d'aquesta jaqueta, la Penguono. Penguono Cardigan, no sé com se li diu ben bé. Mira, encara tinc lila, tinc més gris. És increïble. I aquí, ja us ho dic jo, que ho gastaré tot amb el Penguono o moriré en l'intent. O potser a la llarga hauré de fer-ne un pel nen també, jo què sé, faré dos penguonos, però aquí els colors del meu nen ja em sembla que no li aniran gaire, pues el que dèiem, diem, bueno, com ho faig? O és que tu combines fibres. La talla no és que faci els mateixos punts, perquè tu comences amb un muntatge provisional, tothom comença igual, amb 50 punts igual. La quantitat de punts sempre és la mateixa. Què canvia? El gruix de la llana. Per exemple, jo aquí a l'esquena he fet servir el malabrigo que us deia. Amb les compres, que us he mentit que encara no està tot de mis kits. Valent? Veieu, aquesta bossa me la vaig comprar a l'agost i la vaig pintar amb rotos d'aquests tèxtils. A mis kits encara em vaig comprar dos d'aquests de Casasol. Qui em coneix sap que a mi Casasol no em triomfa. Però estava el kit Silk de la Drops, no hi havia el color que jo volia, que era aquest, perquè i estaven reposant de tot, eh? I pel mateix preu, aquest té 50 grams, té 50 grams, aquells de 25, si sumava els dos de 25 m'ha donat aquest de 50. Després me n'he donat perquè dic, ostres, que sou, què és això, no? És molt més suau que aquest altre d'aquí. I mirant, mirant, dic, clar, és mohair indiana, això és super kit mohair, 20% de llana i 10% de nylon. Suposo que és el fet que porti llana fa que sigui més suau. Al principi el toques així i si tanques els ulls podries dir que és el cap d'un bebè, d'aquests que té el peloncete, doncs pues així. Doncs vaig comprar això, que és el que estic fent servir aquí amb la jaqueta, que el que faré és posar mohair a tot arreu per unificar, d'acord? I l'altre que us ensenyo després amb els futuribles. Vale? Doncs el que dèiem, què he posat? Aquí hi va el Malabrigo Rios, només un fil i el mohair. Aquí hi he posat un Drops Lima, un Flora, dos verds diferents i el mohair. Un altre cop, un Flora i un Lima amb el mohair, els roses. I aquí un altre cop igual, un Flora, un Lima i el mohair. De manera que jo aquí en principi l'estic fent si ajuntant els fils és un worsted o worsted o com li vulgueu dir, d'acord? I per anar bé hauria de ser el que és ja ho diré cantant, el que és la circumferència d'aquí del pi, com que això ha d'anar realment gran, perquè per mi serà una jaqueta per posar inclús sobre un jersei. No sé si serà per casa, serà també per sortir al carrer quan vaig a buscar una piscina, ja ho veurem. Valent? Però això en principi m'ha de quedar a 157 de contorn. Aquest, si no m'equivoco, fa 124. Vale? Que no el vaig bloquejar fort perquè ja m'anava ben sense bloquejar. Doncs pues aquest serà més de lo mismo. O que si espero és que el mohair aquest aguanti una mica aquest superwash del Malabrigo perquè és com un xicle això, eh? Ja us ho dic ara.
Una altra cosa, que ja us he dit que sóc una teixidora molt relaxada, oi? Vam començar amb l'Abego a fer l'esquena. Quan portava un tall més o menys així, el veig al seu i dic, ostres, és més petit. Jo ja havia baixat d'agulla, perquè en principi volia fer-ho amb un 6, 6 mil·límetres. Ella ho està fent amb 5 i mig. Portava, res, com 4 o 5 passadetes i dic, tu això és una mica massa airejat, oi? Diu, sí, diu, baixa agulla, vaig baixar 5 i mig. Ella i jo a 5 i mig, treballant al mateix gruix, perquè també està juntant llanes, d'acord? Doncs el meu fa, doncs compta uns 2-3 centímetres més d'ample, perquè ella apreta més que jo. Sóc molt relaxada. I això, com se m'escapi de les mans, veieu que això és com un xicle. Però bueno, mirarem de no bloquejar gaire. Llavors, què dèiem? Aquí ajuntem el que diu Young Boosted amb el Mohair, Fingering, DK i Mohair a tots dos tres. I així anirem fent per gastar totes les llanes que tenim i anar fent. Ja us ho explicaré perquè m'agradaria acabar-lo per Nadal. D'acord? I ho quedem aquí dins aquesta bossa que he fet jo. Amb els futuribles, que així us ensenyo l'última compra que vaig fer amb mis kits. Aquest és que em va entrar per l'ull, ho veieu? Jo no sóc molt de comprar aquestes troques super luxurioses perquè l'economia no em dona. Llavors el que faig és de tant en tant me'n compro una. Val? Doncs aquest em va fer super gràcia. Em van agradar els colors, així molt groc i tal. Dic, pues que busco una de mitjons que sigui xula. Efectivament, això és 75% merino, superwash, 25% nylon, 100 grams, 425. Això és mitjons, mitjons. Dark Omen. Ja, ho toques i flipes. Realment, eh? Ho toques i flipes. Dic, clar, visto lo visto, veig que un altre cop em tornaré a quedar que em sobra llana si faig un parell de mitjons amb això. I em sap greu, la veritat. I llavors he estat mirant i he vist una bufanda, perquè dic, el xals que em passa és que si me'ls poso però han de ser molt... que quedi molt aquí i que em pugui posar l'abric. Perquè amb el monstre que d'aquí darrere, ja us dic jo, que només no l'he posat a l'estiu anant amb un vestit i jo al vespre quan baixa una mica la temperatura per protegir-me una mica també de la humitat. Però no te'l pots posar i posar-te l'abric a sobre. Llavors dic, i per què no agafo, i això ho faig amb la bufanda, n'he trobat una que... A veure si us la puc trobar, he portat la tablet del nen, amb el Ravelry... Ai, un moment, eh? Amb el Ravelry... I vaig a mirar la biblioteca... Perquè és un patró gratis, eh? Sempre l'agafo de pago, però aquest és que em va agradar. I vaig dir, ostres... Si la veieu, es diu Fibonacci Bias Knit Scarf. És un patró... Va bonic. Vaig a fer una foto gran. Un patró gratuït. Ho veieu? Aquí amb el groc es veu. I jo havia pensat, dic, mira, pues poso la llana aquesta tan xula, d'acord? La llana aquesta tan xula i potser combinar-la amb un mohair. Les ratlles, anar combinant i veieu que primer seria molta llana d'aquesta de fingering i després el mohair anar fent les ratlles cada cop més gruixudes. I el que dèiem, una bufanda, perquè mira, i anar teixint fins que això s'acabi, fins que la troca s'acabi i fora restos. No sé. A mi em sembla bona idea, em sembla que sí que ho faré això. Ja l'he posat a la meva cua, serà de les coses que faré segurament un cop acabi la jaqueta del Penguono. I això. I llavors una altra cosa que sí que tinc entre mans, a la Pitofi. Deixa anar, carinyo, deixa anar. Sí, ja ho sé, Nina, ja ho sé. Doncs, al desembre m'he apuntat a un Mystery Car. No és d'un monstre d'aquests, sinó una coseta més aviat així, petita. És de Imagined Landscapes, el que us deia us apuntaré,
Cada desembre fan com un calendari d'advent que cada dia tens una pista. I és per acabar fent un nom així amb llanetes ben xulo, no? Llavors, ho tinc tot, t'he sentat a sobre, sí, ho tinc tot. Llavors demanen quatre colors. Jo en tinc cinc, però demanen 20 grams de cada. Aquest i aquest són del senyor Monstre. Llavors, aquest d'aquí, si no m'equivoco, uf, ara ho tindria difícil recordar-me. Aquest sí que és Irish Fairy Tales, això és 100% Merino. Aquest el vaig comprar, tant aquest com aquest. Aquest és un rest d'una jaqueta que em vaig fer. Vaig comprar 5 madeixes i me'n van sobrar dues. I d'aquelles dues les vaig posar per als Lips Extravaganza. I de les Lips Extravaganza em va sobrar això. Vull dir, realment flipes. Quedem, t'aixeixo relaxat i això. Després aquest, el que està molt xulo, ara si podeu veure una mica, veieu que té estelina? És groc amb estelina daurada. El color sí que es deia Goldfinger i em sembla que és de la casa Arcoiris. No estic segura. Però en el meu Ravelry, en les seves segons, hi surt. I quan acabi el nom ho hi ficaré també. Soc una troca color ratafia i això és un malabrigo soc, de per si de cas. Perquè es diuen quatre colors, 20 grams de cada, n'hi ha que si arribo, n'hi ha que tinc 16 grams només o 14, aquest em sobra, i llavors diuen ja pensant que un dels colors sigui la barba, que seria així. Que no em donés, i això ho poso dins el cos del gnomo, llavors poder la barba la faria. Ojo al dato que em van sobrar dels mitjons, tot això. I això també és de mitjons d'aquest de Càtia, que aquest sí que em vaig menester una entera i el que queda d'aquesta. Val? Doncs aquesta és la meva idea per el que és el calendari d'Advent. Aquest any m'ho he regalat així, dic, mira, agafo, em compro un patró que m'arribi cada dia i la idea és que el dia 24 ja no hagis de teixir, si no m'equivoco, i puguis rematar, reemplenar, cosir, bé, clar, és un nom que s'ha de reemplenar amb alguna cosa, no? I això sí que en tinc d'una vegada que em va donar per fer nius. Doncs això, la meva idea és aquesta. Ah, ostres, que no us ho he ensenyat. Vaig comprar-me això també a la Lana Lu. Molt maco el local nou. Jo havia anat a l'anterior, que era molt petit, i aquest és molt més maco. Ho veieu? Són superguais. Vaig comprar-me aquests, ho és que en venen 60. Me'ls vaig comprar pensant en quan jo faig les mànigues, vaig posant marcadors a cada disminució. I com faig en els mitjons, quan he acabat una màniga, tinc totes les coses, els d'això que pengen per dir, ah, mireu que maco això, que no us ensenya, que també ha perdut la màniga al mig lliure. Doncs vaig posant les disminucions i quan faig l'altra màniga també passo d'una màniga a l'altra, de manera que són iguales i a més psicològicament sembla que vas més ràpid. Tonteries meves, però a mi em funciona. Doncs això, tinc el gnomo per fer, la bufanda, i estic pensant fer-me un jersei. No he comprat la llana, perquè com us he dit, jo compro quan tinc el projecte decidit, el tinc bastant clar. Segurament serà el meu regal de Nadal, de la mama Manuela, per mi. Val? Estava pensant, estic entre fer-me un color work, el problema és que el color work, la manera que em queda maco és fent-lo a dues mans. El Soldotna vaig acabar fent-lo només amb una mà i vaig buscar-me un anell d'aquests que fiques aquí i vas amb els dos fils, perquè jo teixeixo un continental. Val? I vaig acabar fent-ho així perquè fent una mà en continental i l'altra amb teixir en anglès, per dir-ho així, fent la volta aquesta així, vaig agafar una tendinitis, que ja va començar amb els Lips Extravaganza, amb tants punts del revés, amb el Soldotna va tornar a venir, amb la part aquesta d'aquí de baix, del mig brioix, del jersei, vaig tornar a tenir dolor. Vamos, que he de fer coses que sí que pondret i llestos, que us quedi clar. No és que jo no vulgui, és que em fa mal. No és que no m'agradi. No, mentida, també estic fent ara punt revés, o que estic agafant-m'ho amb calma, no vaig jo tan a saco. D'acord? Em sembla que és el gest aquest de l'agulla ficar-la així, no sé. Alguna cosa hi ha.
És el que té ser administrativa també, vull dir, tant teclejar, el ratolí, terrible. Però bé, bueno, havia pensat un color work, llavors faria el Koiwa de Caitlin Hunter. No sé si el coneixeu, però em sembla que és archimega ultra conocido. Aviam, Cold Tropical. Mis notes. Mis favoritos. Que aquest ja tinc a la meva col·legui, que diu, ostres, vols fer aquest? Dic, sí, m'agradaria molt fer aquest. Vale? El Coiba. Ai, senyor. Us el poso així en vertical, a veure si la foto es veu més gran. Seria aquest? Ui, ui, ho veieu? Això és bastant curtet, ja com us podeu imaginar jo l'allargaria, que aquest seria un. Ahir mirant, mirant, vaig trobar un que em va agradar molt, del senyor West, un altre cop. Val? Que dius, ostres, que això com que no té res, no? Mireu, us el faig així. Dius, no té res, un jersei de ratlles. Sí, tu que t'ho creguis. Aquest senyor no en sap fer coses que no tenen res. Veieu aquí la màniga? Ai. La màniga es construeix de dalt cap a baix. Llavors, té les ratlles ben horitzontal al davant i al darrere i aquí en vertical el que és la màniga i sembla un brioix o alguna cosa així. Estaria xulo. Més que res per intentar coses noves, vull dir. Veieu, també pot quedar molt femení. Perdoneu, que us estic ben enlluernant. Veieu? Que aquest seria una altra opció. Després n'hi ha algun altre que m'agrada, per exemple, que porta brioix de les Sossunits, de Susanna Zoma, que m'agrada molt. N'hi ha diversos que els tinc aquí a la meva cua i, bueno, és qüestió de trobar-ne un i decidir-me. També depèn de com acabi el penguono. No sé què faré, vull dir, ja ho veurem venir. La meva idea és que el dia 1 de gener, amb la Natalie Bull, vull apuntar-me, vull estar al Custom Party, ja vaig fer-ho també l'any passat. Em sembla que vaig començar els mitjons blaus, no estic segura, no me'n recordo. Val? Doncs així. O vaig començar els mitjons per ma germana. No sé. Seria això. Vull dir, teixir, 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 ja se m'acaben les vacances, dilluns torno a treballar. O sigui que les hores de teixir quedaran menys. I així. Espero, veig que queda bastant llarg, espero no haver-vos donat molta barra, espero que us hagi agradat. Si és així, si us plau, dit en amunt. Si voleu, subscriviu-vos. Veureu que en el meu canal de YouTube de fa uns anys hi ha uns quants vídeos de cuina. Si us interessa veure'ls, estan força bé. Està malament que ho digui jo, però estan força bé. Inclús en algun surt el nen cuinant. I ja està. Fins aquí tot el que us volia explicar. Espero que us hagi agradat poder sentir un podcast de teixit en català. I si és així, espero tornar abans no acabi l'any i si no, quan comenci l'any per felicitar-vos. Vinga, doncs, moltíssimes gràcies per tot, gràcies per la paciència i fins la propera. Adeu!